Comunicat del grup de preses i presos polítics des de les presons de Puig de les Basses i Lledoners. Volem agrair una vegada més les infinites mostres de suport que rebem dia rere dia, des de la participació en actes públics i manifestacions, al manteniment de la Caixa de Solidaritat. El vostre compromís no fa més que enfortir les nostres profundes conviccions, pacífiques i democràtiques. Després de la decisió de l'Audiència de Schleswig-Holstein, exigim de nou la nostra posada en llibertat immediata, el retorn de tots els exiliats i que s'aturi la repressió contra el conjunt del sobiranisme, així com els atacs sistemàtics a la llibertat d'expressió tant a Catalunya com a l'Estat espanyol. Ens reafirmem en la nostra innocència i el no reconeixement de cap dels delictes que se'ns imputa, i és per això que demanem l'arxivament de la causa i la resta de causes obertes contra el moviment sobiranista. Volem reiterar, una vegada més, el nostre compromís insubornable en la defensa de la cohesió social, la democràcia i les llibertats individuals i col·lectives, així com el diàleg entre totes les parts com a única eina possible per a la resolució dels conflictes polítics a Lledoners i Puig de les Basses, 14 de juliol del 2018. Dolors Bassa, Jordi Cuixart, Carme Forcadell, Joaquim Fort, Oriol Junqueras, Raül Romeva, Josep Rull, Jordi Sánchez i Jordi Turull.